tal? Salutacions! Benvinguts a la segona edició de la Trail dels Fars Nocturna de Menorca, una cursa de muntanya que discorre per l'abrupta costa nord d'aquesta magnífica illa mediterrània. Més de 500 corredors inscrits i 2 traçats, un de 21 quilòmetres i un altre de 13, creuant el Parc Natural de l'Albufera d'Esgrau. El fet de traslladar aquest any la cursa al mes de setembre va fer augmentar la presència de corredors de fora de l'illa. Ells, després de recollir el seu dorsal al restaurant Sant Lliga, van aprofitar per agafar forces en alguns dels restaurants de l'impressionant port de Maó, el port natural més gran del Mediterrani. Amb 701 quilòmetres quadrats i decretada per la UNESCO com a reserva de la biosfera des del 1993, Menorca té 2/3 parts del seu territori protegides i 7 mítics fars que la converteixen en una illa amb un encant únic. El far de Favarich va ser el lloc de sortida per a la mitja marató. Més de 250 corredors prenien la sortida des d'allà, tots ells amb diferents objectius. Alguns asseguraven que només venien a gaudir del paisatge i de l'experiència de córrer de nit dintre d'aquest entorn natural. Sí, es verdad que ahora aquí al principio aprovecharemos la parte de asfalto y en ese tramo pues intentar no sufrir y acabarlo con el mejor tiempo posible, pero bueno, acabarla ya será todo un logro. Me han dicho que es un rompepiernas, ya veremos, pero contenta. La verdad que esta zona no la he hecho ninguna vez, creo que lo voy a notar un poco, pero bueno, estamos aquí a disfrutar sobre todo. Per la seva banda, el favorit local, Joan Florit, intentava treure's pressió de damunt, asegurant que es prenia la cursa com un simple entrenament. Bueno, lo ha planteado como un entreno un poco especial, que la semana que viene tengo una carrera bastante dura. Y bueno, a ver si recupero un poco sensaciones que últimamente he perdido un poco y a disfrutar, más que nada. Disfrutado. Però Florit coneix bé l'entorn i va encapçalar la cursa des dels primers quilòmetres. Va necessitar només 46 minuts per arribar en solitari a Esgrau, el primer punt d'avituallament i lloc de sortida de la cursa de 13 quilòmetres. Florit era seguit de ben a prop per Pep Joan Serra i Javi Cintas, que passaven 2 i 4 minuts després sense aturar a reposar forces. Amb els favorits camí ja de la meta arrencava la Trail Popular, que va congregar més de 300 corredors. Menorca s'ha convertit en pocs anys en l'illa de referència pel trail running, una sinergia que han sabut aprofitar també les administracions, que treballen conjuntament amb els organitzadors per promocionar l'illa com a destinació esportiva de natura fora de la temporada alta d'estiu. Una parte de la carrera importante se desarrolla en el núcleo de la reserva de biosfera y creemos que el deporte es un elemento importante que ayuda a justamente alargar esta temporada en septiembre, en octubre, meses donde se mantienen buenas temperaturas, donde se puede también ir a la playa, pero aprovechar, ¿no?, estas ocasiones tanto pues, para el deporte, para la cultura, para la ópera, la música. Y en ese sentido, pues Mahón es muy completa, ¿no?, en cuanto a oferta, y por eso invitamos a todos a venir, no tanto en julio y agosto, que ya la conocemos, sino en abril, en mayo, en septiembre, en octubre, porque es magnífica. La prova compta amb el patrocini de la Fundació Foment del Turisme de Menorca i l'Agència d'Estratègia Turística de les Illes Balears. Una de les novetats d'aquest any era el lloc d'arribada. La imponent base militar de Sant Isidro era la destinació final. El capità Celdrán, cap de l'aquarterament, participava també de la prova i valorava d'aquesta manera la col·laboració de l'exèrcit amb aquest tipus d'esdeveniments esportius. Otra satisfacción de ver cómo el ejército se implica en la difusión de valores como el deporte, de la cultura del esfuerzo, del sacrificio, que son valores que comparte
el deporte y el ejército en su trabajo diario. Augmentava l'expectació a meta i apareixia de lluny el primer punt de llum en moviment. Era el frontal de Joan Florit, qui amb un temps d'1 hora, 37 minuts i 40 segons es proclamava campió de la prova. Me he encontrado mejor de lo que me esperaba y bueno, me ha ido bien. Mucho calor, eso sí, mucha humedad, pero bien. 5 minuts després arribava el mallorquí Pep Joan Serra i 4 minuts més tard apareixia Llorenç Socias, qui havia remuntat del 5è al 3è lloc en els darrers quilòmetres. La nit era feixuga i sufocant a l'illa, amb una humitat altíssima que va fer patir més del compte alguns corredors. Durísima, porque es un terreno que conocemos, pero correr de noche es como correr por un sitio totalmente nuevo. De la humedad ya ni hablar, finales de septiembre y creo que ha sido el porcentaje más alto de humedad en todo el verano y bueno, durísimo, hemos llegado, hemos cumplido y súper contentos. Un circuito muy guapo, muy bonito, muy aconsejable a todo el mundo. Menorca es un paraíso y de noche también. Algún mosquito, però todo entra. En dones, Xisca Ribot, segona, i Victòria Benavides, tercera, completarien un podi coronat per l'atleta local Mari Allès, qui arribava a meta amb un temps de 2 hores, 5 minuts i 33 segons. A més, amb molt bones sensacions. Al principio me he salido muy fuertes. El primer tramo es horrible y la verdad que bien. El segundo tramo ya cuando sales de Esgrau hacia Samesquida, todo sube, baja, más duro. Pero bueno, la verdad que bien, sensaciones muy bien. 1 hora pelada és el que va tardar el jove Tomeu Salort en completar els 13 quilòmetres de la prova curta. Un dels moments més emotius i divertits de la nit va ser l'entrada a meta d'Isabela Orellana. La corredora mallorquina entrava primera en la distància curta i ho celebrava regalant al públic aquest magnífic ball. La seva alegria estava més que justificada. Fa només 6 mesos que ha començat a córrer i aquesta era la seva primera trail. Quiero dar las gracias a toda mi familia, a mis amigas que me han cuidado mi niño para que yo pudiese ir a entrenar. Corro prácticamente hace 6 meses y es la primera que hago de montaña y he alucinado. Es espectacular el paisaje. No sé, es que es de película. Estoy muy contenta. El degoteig de finishers era constant. S'apropava la matinada, però l'ambient seguia sent festiu en aquesta segona edició de la Trail dels Fars Nocturna, una prova que es va assentant i que, tal com afirma el seu organitzador, Toni Capó, cada vegada atreu a més visitants de fora de l'illa. Más o menos tenemos cuantificados que más del 35% de los participantes son fuera de la isla, más sus acompañantes. Y la verdad, hoy hacíamos la entrega de salas en Salliga y del propietario me comentaba, Óscar, que han llenado. O sea, y eso al final nos satisface. La muestra de cuina menorquina que también se está consolidando y que nosotros como organizadores de eventos deportivos creemos en esto y ir de la mano, lo único que hace es enseñar nuestra cultura, nuestra gastronomía y como isla de deporte. O sea que creo que la isla tiene que caminar por este camino, ir todos juntos de la mano. Gràcies per escollir la Trail dels Fars Nocturna i fins l'any que ve.